M'ha semblat fantàstic, o sigui, m'ha semblat una de les millors apostes d'aquesta temporada segur, i això que encara estem començant, i jo crec que això serà una petita bomba aquí a Barcelona. Ha sigut un plaer poder gaudir d'aquesta estrena, de l'energia també que hi havia avui a l'escenari, les ganes d'explicar una història, tot el contingut que té, veure sobretot l'Helena Gadel i l'Ivan Lavanda, que estan fenomenals, fenomenals. Un gust. Pues m'ha semblat fantàstic, meravellós, no us ho perdeu. Un musical collonut, a més ara mateix, amb tot el que està passant, doncs mira, no? Algo interessant, sí, no us ho perdeu. Espectacular, o sigui, jo estic al·lucinant. Jo no ho havia vist mai en versió teatre, tu? No, tampoc, hi havia vist la pel·li, no l'havia vist en versió teatre, i satisfacció total. M'ha semblat increïble, jo ja vaig venir a veure una prèvia, i avui a l'estrena doncs, no m'ho volia perdre perquè sempre és la funció que hi ha més energia, no? Música, dansa, actuació amb humor, i jo crec que aquí es fa molt i molt bé, i amb una crítica social brutal. Evidentment, en el moment en el que estem és impossible que no se't fiquin els pèls de punta. Clar, o sigui, estaves constantment linkant amb totes les coses que estan passant, les que no volem que passin, i un final esfereïdor. La proposta és brutal, ells estan tots espectaculars, i és un musical que ho té tot, té bona música, té bon argument, té bona presència, és el paradigma del bon musical. L'Ivan, perquè ho fa fantàsticament, és el mestre de cerimònies. L'Helena Gadel, o sigui, li compro les cordes vocals i la boca, Sí. tot ella sencera. Jo me les demano per Reis. A veure si me les porten. Destacaria l'Ivan Lavanda, que està brutal, o sigui, està genial, que ho dona tot a l'escenari, ho dona tot quan baixa de l'escenari, o sigui, és una veritable meravella, és l'enveja no només d'aquesta professió, sinó crec que de tot el món de l'art, és una passada. Surts content i mogut i impressionat amb els actors. I amb Ari Serrats. Resum seria un... Ells estan increïbles, Helena brutal, com canta, que et deixa petrificat a la butaca, l'Ivan té un carmelet de personatge que tots els actors voldrien fer algun dia, i res més, que duri i llarga vida.